entrant en el Museu del Perfum és endinsar-se en la història i l'evolució de la coqueteria. S'hi conserven relíquies com aquest alabastre en què fa més de 5.000 anys els egipcis hi guardaven les preuades i escasses essències aromàtiques. Els grecs amb el fang i els romans amb el vidre van perfeccionar les tècniques amb recipients millors, però no va ser fins al segle XIX quan es van crear fragàncies en quantitats grans gràcies a l'ajuda de l'alcohol etílic. Entre els més de 5.000 flascons s'amaguen algunes joies aromàtiques ben curioses, com aquest perfum que la mateixa princesa de Mònaco, Grace Kelly, va cedir al museu, o aquest flascó dissenyat per Salvador Dalí. Segons ell, que va venir, ens ho va explicar, va venir al museu, la cara, que són aquests ocells, és, segons ell, la cara de la filla de la senyora Schiaparelli, que era una gran modista i era molt important als anys 40, i ell volia entrar dintre del seu món. La idea de tenir un museu a la rebotiga de la perfumeria Regia, fundada el 1928, va néixer de la voluntat de Ramon Planes, pare dels actuals propietaris, de conservar alguns dels flascons que quedaven com excedent. El meu pare va dir, bueno, en lloc de llançar-los i de malvendre'ls, pues, n'agafarem un de cada, o dos, i farem un museu perquè veiem, o la gent pugui veure, com es va desenvolupant amb el temps els frascos. La història de la mateixa botiga s'ensuma entre aquestes parets. Aquí tenim uns contenidors, veus, que tenen per diferents tipus de colònia, lavanda, etc. I la gent venia a la botiga a comprar granel. Com si ara anessis a comprar pernil, es posen 200 grams de pernil, doncs aquí pues, posen 200 grams de colònia. I si visiteu el museu, situat al Passeig de Gràcia amb el carrer d'Aragó, podreu també posar-vos a la pell d'un expert perfumista. Jasmí, bergamota, àmbar, flor de taronger,